En aquell temps, Joan veié que Jesús venia i digué: «Mireu l'anyell de Déu, que pren damunt seu el pecat del món. És aquell de qui jo deia: després de mi ve un home que m'ha passat davant, perquè, abans que jo, ell ja existia. Jo no sabia qui era, però vaig venir a batejar amb aigua perquè ell es manifestés a Israel». Després Joan testificà: «He vist que l'Esperit baixava del cel com un colom i es posava damunt d'ell. Jo no sabia qui era, però el qui m'envià a batejar amb aigua em digué: aquell sobre el qual veuràs que l'Esperit baixa i es posa és el qui bateja amb l'Esperit Sant. Jo ho he vist i dono testimoniatge que aquest és el Fill de Déu». Aquest passatge en parla de la grandesa de Jesús, però també de la humilitat de Joan Baptista, que reconeix la llum, l'assenyala i se'n retira. M'impressiona com Joan veia l'invisible, l'esperit, la missió, la filiació divina. També a mi, Déu em convida a veure i donar testimoni. Aquest text em convida a viure com a testimoni, no com a protagonista. A veure Jesús com realment és i a confessar-ho davant el món. Joan no busca lluir-se, sinó fer-se transparent. Em pregunto, jo ajudo els altres a veure Jesús o tapo la seva llum amb el meu ego?